Començarem puntuals i acabarem quan en tinguem prou, que no hi ha un horari previst. Bé, benvinguts, deia, en nom de Vilafranca en Comú. Ja sabeu que Vilafranca en Comú, el tema de l'educació, com tants d'altres, ens ocupa i ens preocupa i d'alguna manera participem en tots els espais que hi ha participatius a nivell municipal, sigui el Consell Escolar Municipal, sigui l'Institut Municipal de Formació. També s'han presentat tot un seguit de mocions sobre patis oberts, camins escolars i d'altres. I a més de tot això hem anat fent de tant en tant alguna xerrada sobre temes educatius. No és la primera que fem i espero que tampoc sigui l'última. Avui ens acompanya el Joan Mena, un apunt biogràfic molt escuet. El Joan és nascut a Sabadell, fa 42 anys, és professor interí de llengua i literatura castellana a secundària, va ser president de l'associació de veïns del seu barri, per tant té una motxilla considerable. Ha estat vinculat a moviments juvenils i d'altre tipus, va ser regidor a l'Ajuntament de Sabadell i actualment és diputat al Congrés de Diputats. I a més és portaveu a les comissions d'Educació, Pressupostos, Seguretat Vial i Tribunal de Cuentas. Últimament, ja sabeu que ha estat molt mediàtic, però això no deixa de ser una anècdota. A la xerrada que ens farà avui porta per tema l'escola pública que volem, que de fet és l'escola pública que volem, la sanitat que volem, tot el que volem d'alguna manera ho portem amb aquest tipus de xerrades i avui el tema és justament l'educació. El Joan ens parlarà de quins són els principis bàsics de l'educació, és a dir, la suficiència econòmica, el bé comú i la participació des de la nostra òptica. També ens donarà alguns detalls de com avança la subcomissió del Pacte d'Estat d'Educació. Aquests dies hem estat notícies fresques, diguéssim, i també ens comentarà en primera persona per què el model educatiu català continua sent un model necessari de cohesió social i una eina d'igualtat d'oportunitats per a tothom. Farà això, suposo que altres coses, per tant, endavant, Joan. Fem una primera intervenció, si us sembla, i a posteriori, cadascú podreu intervenir, jo simplement em limitaré a donar paraules i ja està. Quan en tinguem prou, doncs el repartim. Molt bé, doncs moltes gràcies i bona tarda a tots i a totes. Primer de tot agrair a Vilafranca en Comú que m'hagi convidat avui per parlar d'un tema que m'apassiona, que és el tema de l'educació, i jo crec que el que estem fent també des d'en Comú Podem és situar el discurs i el debat sobre el model educatiu al primer pla de l'anàlisi política, perquè és d'on nosaltres pensem que mai hauria d'haver fugit. Moltes vegades parlem de com construir el país del futur i en canvi no li donem la importància als elements que dia a dia van construint aquest país del futur, i l'educació és un d'aquests elements. L'educació és un element clau en la construcció equitativa i igualitària d'una societat i d'un país. És un dret que està reconegut per tots els estaments, per totes les instàncies i per tots els documents internacionals. L'Estatut de Catalunya li dona el seu paper, fins i tot la Constitució espanyola, aquesta que moltes vegades la volen fer utilitzar a la contra dels drets i de les llibertats de tothom, també reconeix el dret a l'educació com un element bàsic de la construcció democràtica, i la mateixa Carta dels Drets Humans determina que el dret a l'educació ha de ser un dret inalienable de totes les persones. És, per tant, un element fonamental en la construcció de qualsevol societat. I és veritat que en els últims temps ha entrat al debat públic, al debat polític, el model educatiu de Catalunya, el model d'escola pública de Catalunya, i ho ha fet, al meu entendre, d'una manera irresponsable per part del govern del Partit Popular a Espanya i també per part de Ciudadanos, que són dues organitzacions, dos partits polítics que sembla que estan en disputa per veure qui tensiona cada dia més la societat, qui crispa cada dia més la nostra societat. I avui estem vivint una estratègia de guerra electoralista entre el Partit Popular i també Ciudadanos, que ha fet de l'educació
una eina, com us dic, de disputa política entre els dos, una eina de confrontació, de tensió social entre la pròpia ciutadania i, per suposat, una eina per afeblir també el model d'escola pública que tenim a Catalunya, perquè l'objectiu que té el Partit Popular, que l'ha tingut històricament, però també l'objectiu que té Ciudadanos, hem de recordar com i per què, amb quins objectius va néixer Ciudadanos a Catalunya, i va néixer precisament per carregar-se el model d'immersió lingüística i per afeblir el model d'escola pública que tenim a Catalunya. Això és irresponsable per part del Partit Popular i de Ciudadanos. Jo crec que no han entès que avui en dia el que exigeix la ciutadania als representants polítics és que aportin solucions als problemes i no que aportin problemes a la societat, perquè això és el que estan fent el PP i Ciudadanos, i també tinc la convicció que no se'n sortiran. I no se'n sortiran perquè precisament el model educatiu de Catalunya és un model fort, és un model cohesionat i és un model defensat de forma transversal per moltíssimes persones a Catalunya. Avui hem de recordar que el model educatiu català té consens social, la majoria de la població li dona el vistiplau, l'avala, entén que avui és un model encara vigent per construir la cohesió social i la igualtat d'oportunitats al nostre país. És un model educatiu que té també consens polític, la majoria de forces del Parlament de Catalunya, però és que fins i tot és majoritària la defensa del model d'immersió lingüística al Congrés dels Diputats, on alguna vegada s'ha posat a votació i el Partit Popular i Ciudadanos s'han quedat sols en la defensa de trencar el model educatiu de Catalunya. Per tant, tenim políticament, jo crec que també el tenim blindat, i el més important de tot, és un model educatiu que té el consens pedagògic, que té el consens de la gent que sap d'educació, que té el consens de totes aquelles persones que han basat la seva vida en l'educació. I després tindré més temps, si puc, per explicar-ho. Com estan fent l'atac, com està fent el Partit Popular i Ciudadanos l'atac al model educatiu de Catalunya? Amb dues mentides bàsiques i fonamentals, amb la invenció de dues mentides. La primera, la de l'adoctrinament. Jo precisament li deia a l'Albert Rivera en una d'aquelles intervencions al Congrés dels Diputats, li vaig dir: seguro que usted tuvo que ir al diccionario a buscar la palabra adoctrinamiento porque no sabía ni lo que significaba, perquè s'ho acabaven d'inventar, perquè es van inventar una mentida per construir un relat que el que pretenia era afeblir el model educatiu de Catalunya, perquè el que volen és trencar la cohesió social del nostre país, independentment de les opinions polítiques que tinguin uns i altres. I avui tenim adoctrinament a les escoles a Catalunya. Tenim adoctrinament a les escoles de l'Opus, per exemple, que són escoles que estan subvencionades amb diner públic, que una part dels nostres impostos van a pagar els privilegis de les ordres religioses a Catalunya i també a Espanya, que mantenen, per exemple, segregació per sexes a escoles concertades del nostre país, i tampoc tenim adoctrinament, no hi ha adoctrinament a Catalunya, perquè el col·lectiu docent, els docents del nostre país, són persones fortament compromeses. Són persones que saben que el que tenen al davant, que el que tenen entre mans, és l'educació d'una generació sencera, és d'alguna manera el futur de la generació d'aquest país, i és un col·lectiu profundament compromès amb la construcció democràtica del nostre país, i aquest jo crec que és un element fonamental. I la tercera prova que determina que a Catalunya no tenim adoctrinament, que el model educatiu de Catalunya no adoctrina els nostres nens i les nostres nenes, és que d'un mateix model educatiu, de l'escola pública de Catalunya, del model educatiu català, ha sortit una persona com Albert Rivera i ha sortit una altra persona com jo, que defensem models de país completament diferents, que defensem posicionaments polítics completament diferents i que pensem sobre el model educatiu de Catalunya elements completament diferents. Per tant, jo crec que aquestes mentides, les mentides de Ciudadanos entorn a l'adoctrinament de l'escola pública a Catalunya, era gairebé com un sucre que s'acabava dissolent en l'últim minut. I si us adoneu, i això diu molt de la situació, si us adoneu, aquest tema mediàticament va tenir molt impacte quan va ser en plena campanya de les eleccions a Catalunya,
un cop passades les eleccions a Catalunya, sembla que hagi desaparegut, sembla que ja no hi ha adoctrinament i sembla que el Partit Popular i Ciudadanos ja no estan posant la lupa en el suposat adoctrinament a les escoles a Catalunya. Per tant, això evidencia que formava part de la seva estratègia política de tensionar la situació a Catalunya, de tensionar la població a Catalunya i de forma irresponsable intentar guanyar 4 vots amb un element de confrontació entre les persones. El segon element que es vol encarregar, que ells tenen com a objectiu des de fa temps, és la immersió lingüística que jo us comentava abans. I aquí vull ser molt clar, perquè sempre em sembla que ho he sigut. Jo no defenso la immersió lingüística ni per una qüestió identitària, ni per una qüestió nacionalista, ni per una qüestió de banderes. Jo defenso la immersió lingüística per una qüestió de cohesió social i d'igualtat d'oportunitats. Per què? Perquè ho he viscut en la meva pròpia pell. Jo soc fill de 2 persones que van venir d'Andalusia, de Granada, en els anys 60 a Sabadell, per buscar-se un futur millor, com moltíssimes altres persones de Catalunya. Per tant, a la meva família, al meu entorn familiar, no es parlava, no s'ha parlat mai català, en un barri on us diria que fins i tot avui, no hi ha els anys 60 o els 75, que és quan jo vaig néixer, sinó avui en dia us diria que en el meu barri el 95% de la població són persones castellanoparlant. Per tant, l'entorn natural de moviment és un entorn castellanoparlant. A la meva escola, jo, amb els meus companys i les meves companyes de classe, amb els meus amics i les meves amigues, parlaven castellà. I si jo avui soc bilingüe, i si jo avui puc parlar català, i si jo avui puc triar si parlo en català o parlo en castellà, és gràcies al model d'immersió lingüística de l'Escola Pública de Catalunya, perquè és el que ha garantit que persones que venim d'entorns monolingües, que venim d'entorns, en el meu cas castellanoparlant, avui tinguem les mateixes oportunitats que històricament han tingut només els fills de la burgesia en el nostre país. I a mi em sembla que això és un pas brutal, un pas enorme com a país, i per tant jo m'hi deixaré la pell perquè els fills i les filles, les properes generacions de catalans i catalanes puguin tenir les mateixes oportunitats que he tingut jo quan he estat estudiant. I em sembla que aquest és un element que hauria de ser un compromís de país de totes les forces polítiques, perquè no estem posant per endavant els interessos partidistes d'uns i altres. El que estem posant per endavant és la cohesió del nostre país, és tenir una societat on no hi hagi els barris que parlen un idioma, els barris que parlen un idioma diferent, i més avui amb una societat tan complexa on es parlen més de 90 idiomes a tot Catalunya. Això és garantir la cohesió social del nostre país, això és garantir el futur de convivència i de democràcia a Catalunya. Però és que és més, aniria més lluny encara, és que a sobre s'ha demostrat que és un model educatiu que ha funcionat, que ens ha funcionat com a país, que l'objectiu d'un model educatiu és que quan les persones acaben l'etapa d'escolarització acabin amb uns coneixements i amb una formació. I avui el model educatiu de Catalunya demostra que quan un estudiant, quan un noi o una noia acaba la seva etapa d'escolarització obligatòria a Catalunya, surt sent competent en llengua castellana i competent en llengua catalana, que són capaços de poder parlar les dues llengües. I després ja triarem. És veritat que si a sobre sortim competents en llengua anglesa o en qualsevol altra llengua, seria un afegit importantíssim, però jo crec que hi ha dades objectivables, dades empíriques, gairebé per dir-ho en termes científics, que evidencien que el model d'escola pública de Catalunya garanteix que quan la persona acaba l'etapa d'escolarització obligatòria, surt sent competent en llengua catalana i també competent en llengua castellana. I tenim dos elements que són importantíssims. Per exemple, les proves d'accés a les PAU, a la universitat, el que a la meva època es deia la selectivitat. Les notes de selectivitat en llengua castellana a Catalunya estan per sobre de la mitja de les notes de llengua castellana a tot l'estat espanyol. És a dir, que els alumnes, els nens i les nenes que fan la prova de selectivitat de les PAU en llengua castellana
a Catalunya treuen, no gaire, però estan per sobre de la mitja de Catalunya. I tenim també les proves de competències, d'Espanya, i tenim també les proves de competències bàsiques, que ens diuen que els alumnes en llengua castellana a Catalunya estan també per sobre de la mitja del conjunt de l'estat espanyol. I és que hi ha alumnes a Catalunya i és que la mitjana de competències bàsiques en llengua castellana a Catalunya està per sobre d'altres comunitats autònomes d'Espanya que són monolingües, d'altres comunitats que només es parla en llengua castellana, en les proves de competències bàsiques estan per sota de la mitjana de Catalunya. Per tant, jo entenc que aquestes són dades objectives de com el model educatiu de Catalunya no només garanteix la cohesió social del nostre país, sinó que també garanteix una cosa tan important com l'altra, que és que les persones, quan acabin la seva etapa d'escolarització, surtin amb coneixements de llengua castellana i de llengua catalana. Afegit a això, hem de dir que, malauradament, hi ha també una tercera manera d'atacar el model d'escola a Catalunya. No només acusant-la d'adoctrinament, falsament, no només intentant carregar-se la immersió lingüística, sinó que infrafinançant la nostra escola pública, que és el que han fet històricament els governs de Convergència i Unió, de Convergència, del PDeCAT o de Junts per Sí. Es diguin com es diguin, tots han compartit una estratègia molt ben dissenyada per infrafinançar l'escola pública a Catalunya, per donar més recursos a les escoles concertades, totes, gairebé totes, menys algunes cooperatives, en mans d'ordres religioses, i en canvi s'estava infrafinançant, es rebaixava la inversió educativa a Catalunya. Avui, al nostre país, avui a Catalunya, amb competències exclusives del govern de Catalunya, estem per sota del percentatge d'inversió educativa en PIB que l'estat espanyol, i estem a anys luz de la inversió educativa que fan països del nostre entorn. Ja no us parlaré dels països nòrdics, que sempre es posa el cas de Finlàndia com a exemple, però clar, quan posen el cas de Finlàndia com a exemple, ens amaguen dues dades que són fonamentals. Primer, que Finlàndia inverteix el 7% del seu PIB en educació, per tant, duplica el que estem invertint a Catalunya, i segon, que a Finlàndia hi ha un 98,2% d'escoles públiques, un 1,8% d'escoles privades i no existeixen els concerts educatius. Aquest és el model finlandès. Això quan ens parla, no, és que Finlàndia, mirad qué buenos resultados tiene en los informes PISA, però després ens amaguen que al darrere hi ha una política que inverteix en educació i que prima l'educació pública, perquè és l'educació que ens iguala a tots i a totes, i és l'educació que garanteix uns mínims independentment del pes de les butxaques de les famílies, independentment de les rendes que tingui cadascuna de les famílies. I avui, per exemple, en l'última legislatura, a Catalunya s'han tancat 7 línies d'escoles públiques per cada concert educatiu que s'eliminava. És a dir, que mentre tancàvem 7 aules d'escoles públiques, es tancava una d'escola concertada. Això, més que de retallades, el que té és un posicionament ideològic clarament esbiaixat per part del govern de Convergència i Unió. Tenim un altre element, perquè de vegades diem, i aquí entrem tots, el que hem de fer és blindar la inversió en educació a les nostres lleis. La LEC, la Llei d'Educació de Catalunya, diu que Catalunya ha d'invertir un 6% del PIB en educació. No s'ha complert mai. Cap dels governs que hi ha hagut a Catalunya, cap, des que es va aprovar la LEC, cap d'ells ha invertit un 6% d'educació en Catalunya tal com mandata la llei. Per tant, l'important en el futur és fer bones lleis, per suposat, però que aquestes lleis es compleixin. Perquè si fem bones lleis i les lleis s'acaben quedant en paper mullat, al final, com diuen, hem fet un pa com unes hòsties. I a Catalunya el desplegament de la LEC ha sigut també un desplegament altament ideològic per part dels governs de Convergència i de Junts pel Sí. S'han desplegat, per exemple, els decrets de direcció, que avui fa que sigui el Departament d'Ensenyament qui
qui ha de ser el director o la directora d'un centre. Per tant, s'ha perdut la democràcia interna dins dels centres educatius i segon, s'ha aprovat el decret de provisió de plantilles, que jo com a interí estic també molt afectat perquè ara són els directors gairebé els caps de recursos humans i abans es respectava els principis objectius com el mèrit, la capacitació, que és el que diu la llei de la funció pública, i avui el director o la directora mira el currículum dels aspirants a ser professors o professores interins d'aquell centre i decideix qui li interessa. Aquí, clar, hem obert la porta a cobrir determinades places del nostre sistema educatiu d'una manera que entenem que no seria la més adequada. Per tant, aquesta seria la radiografia, l'anàlisi de com tenim el sistema educatiu, que, repeteixo, està sent atacat ideològicament pel PP i per Ciudadanos amb aquestes mentides, intentant eliminar la immersió lingüística perquè saben que és la manera de tirar pels aires la convivència al nostre país i segon, està sent també atacat a través de l'infrafinançament per part dels governs de dretes de Catalunya i aquí hi ha aquesta confluència d'interessos. Què és el que demanem? Quin és el model educatiu que tenim al cap des d'en Comú Podem? Nosaltres entenem que hi ha tres principis fonamentals que són els principis que hauríem d'intentar desplegar a Catalunya, el principi de la suficiència econòmica, el principi de la participació i el principi del bé comú. Quan parlem de suficiència econòmica jo crec que està clar què és el que estem dient, és a dir, o tenim una inversió educativa que sigui efectiva, nosaltres defensem que no només la llei d'educació de Catalunya ha de parlar del 6% d'inversió en educació al nostre país, sinó que també ho ha de complir. Per tant, les lleis estan per obligar els governs a que les compleixin i també aspirem a que les lleis d'educació d'àmbit estatal, però també aquelles recomanacions que hi ha per part de la Unió Europea, d'alguna manera recomanin que aquesta inversió hauria de ser entorn al 6 o al 7%, que és el que diuen els diferents estudis d'experts que ha de dedicar un país en inversió educativa. Hem de revertir les retallades. En el conjunt de l'Estat s'ha retallat en educació més de 9.000 milions d'euros. És una brutalitat tot el que s'ha retallat i a més ha sigut una retallada selectiva. S'ha retallat especialment en l'escola pública, és a dir, mentre s'han continuat incrementant els concerts educatius, s'ha rebaixat la inversió en escola pública a Catalunya i avui tenim territoris de l'estat espanyol que han pervertit el model del concert educatiu. El concert educatiu, molts ho recordareu, va néixer als anys 80 quan es va universalitzar el dret a l'educació, quan vam decidir una cosa molt bona i és que totes les persones tenien dret a l'educació, per tant l'educació en una etapa de la vida havia de ser obligatòria. Això es va decidir a l'estat espanyol, però en canvi l'estat no tenia infraestructures suficients per poder garantir l'escolarització del conjunt dels nens i les nenes al nostre país. Per tant, es va optar de forma transitòria i fent el concert subsidiari de l'escola pública es va decidir optar pel model del concert educatiu. Avui els principis de subsidiarietat i el principi de transitorietat de les escoles concertades ha quedat completament pervertit i tenim llocs com per exemple a Catalunya on el 50% de les escoles són concertades i el 50% de les escoles són públiques. Tenim llocs com el País Basc on el 60% de les escoles són concertades i el 40% de les escoles són públiques. I tenim llocs com el País Valencià que tot i que ara s'està desfent aquesta situació, també tenim gairebé el 40% d'escoles concertades. Imagineu el que us he dit, Catalunya, el País Basc i el País Valencià. Són els tres territoris que més han pervertit aquests principis del concert educatiu. Curiosament, han sigut les tres comunitats que, junt amb Madrid, han tingut des de fa molt temps governs de dretes. Per tant, el govern de la dreta té al seu cap un model educatiu que és ja de segregació en el seu origen.
I quan parlem de suficiència econòmica estem també parlant de garantir les condicions laborals del professorat, dels professors, dels mestres del nostre país. Perquè, clar, quan garantim les condicions laborals dels mestres, això, evidentment, té repercussions personals, en benefici personal, però també en benefici a la col·lectivitat, perquè un treballador públic, un funcionari públic, està fent una feina pública i, per tant, ha de tenir unes condicions laborals que li permetin treballar en l'entorn que ha de treballar. No pot ser el que ha passat en els últims anys, que per llei el govern de l'Estat va decidir que incrementava la ràtio a les nostres aules amb el discurs que això no afectava a la qualitat educativa del país. I això no s'ho creu ningú. La qualitat no pot ser la mateixa si un mestre ha d'atendre a 20 alumnes que si ha d'atendre a 30. Això entra en el cap de qualsevol persona. El segon principi que us parlava és el principi de la participació. Avui està en risc, des de fa temps, la democratització dels centres educatius del nostre país. Fins ara, la figura del claustre de l'aula, del claustre de l'escola, era una figura que prenia decisions, que era determinant en la vida interna del centre educatiu, que triava, per exemple, l'equip directiu i que triava d'alguna manera la línia estratègica de cadascuna de les nostres escoles. Avui, els claustres i també els consells escolars, que tenien aquest paper de presa de decisions, s'han quedat gairebé en òrgans purament deliberatius i pràcticament informatius que no tenen cap paper important, perquè les administracions, els governs, el PP a Espanya i també Convergència a Catalunya han decidit optar per una figura jeràrquica, que sigui la direcció del centre qui prengui totes les decisions i, per tant, es vulnera el principi de participació, que és que la comunitat educativa som tots i som totes. Els pares i les mares han de participar de la gestió i de les decisions del centre. El professorat ha de participar de les decisions del centre. L'alumnat ha de participar de les decisions del centre. I el personal que hi treballa, més enllà del professorat, el personal no docent, ha de participar també de les decisions del centre, perquè el centre al final forma part d'una col·lectivitat de tots i totes, i avui això no està passant. Avui es prenen decisions de forma jeràrquica i que vulneren aquests principis que, al nostre entendre, hauria de ser democràtic. Però és que també entenem la participació de forma externa, és a dir, moltes vegades es fa un discurs molt trampós que diu: es que, claro, España es un desastre porque en 40 años de democracia llevamos 7 leyes de educación. És a dir, en 40 anys no hem sigut capaços de posar-nos d'acord amb una llei d'educació més o menys estable en el temps i cada vegada que entra un govern diferent canvia la llei d'educació i això no permet que el model educatiu s'assenti. Això té una part de mentida, perquè el problema no és que les lleis d'educació es canviïn, perquè les lleis d'educació s'han d'adaptar a la realitat i no és el mateix la societat espanyola dels anys 70 que la dels anys 80, que la dels 90, que la que tenim ara, que té uns altres objectius, uns altres reptes i per tant s'ha d'organitzar d'una manera diferent. Per tant, que les lleis canviïn no és una cosa dolenta, és una cosa que diu que la democràcia està viva i que per tant s'adapta a la realitat i al que està exigint la població. Quin és el problema que hem tingut a l'estat espanyol i també a Catalunya a la definició de la llei d'educació de Catalunya en aquests 40 anys? Que cap d'aquestes lleis ha tingut l'aval, el consens o l'acord de la comunitat educativa. Per tant, és poc pràctic que 4 tancats en un despatx decideixin una llei i que després diguin qui l'ha de desplegar aquesta llei que no ha participat en el disseny de la llei, quan segurament aquelles persones que estan a peu d'aula saben més d'educació que els que estan tancats en despatxos que fa anys que no saben del que estan parlant. I això ens ha passat també a Catalunya. Nosaltres vam aprovar la llei d'educació de Catalunya, la LEC, amb vagues importantíssimes, amb 4 vagues fetes en contra d'alguns dels elements de la llei d'educació de Catalunya, de la LEC, que mantenia els concerts a les escoles elitistes, que evitava, que passa que avui no tindrem temps de parlar de tot això, que evitava que a les escoles públiques hi hagués un model d'institut-escola com sí que existeix a les escoles concertades i per tant és també un element de competició entre unes escoles i unes altres i tot això ho va fer la llei d'educació de Catalunya. Tercer element, tercer principi fonamental per En Comú Podem és el principi del bé comú. L'educació té un benefici personal
però té un benefici social, té un benefici, un interès general en el conjunt de la col·lectivitat. Com us deia abans, l'educació és un element que ens iguala a totes, els serveis públics ens iguala a totes. L'única herència que jo tindré quan els meus pares ja no estiguin, que espero que faltin molts anys, l'única herència seran el dret a la sanitat, el dret a l'educació, el dret a les pensions i el dret als serveis públics. Aquesta és l'única herència que tindrem els fills i les filles de les classes treballadores. Ni tindrem cotxes de luxe, ni tindrem apartaments a la costa, ni al Pirineu, ni iates als ports. L'única herència que tindrem els fills i les filles dels treballadors i les treballadores seran la qualitat dels nostres serveis públics. Per tant, és un element d'interès general i ho hem de defensar com un element d'interès general. Per tant, hem de fer el mateix que fan els països on el sistema educatiu funciona molt millor, i és destinar el diner públic a les escoles públiques, perquè hi ha una via d'aigua que apunta també cap a blindar els privilegis d'uns quants. Avui, què és el que fa que Espanya continuï apostant per aquests models de concerts elitistes de determinades ordres religioses? Doncs que qui va firmar l'acord va ser el Papa. Va ser un acord amb el Vaticà, amb l'Estat Vaticà. Per tant, el control que té l'Església de l'educació és un control doble. Controla econòmicament perquè és una via de finançament a l'Església Catòlica i a les diferents ordres religioses, però també controla ideològicament perquè es garanteix aquell dogmatisme que li agrada també impulsar-se a l'escola pública, a l'escola elitista concertada. I acabo, perquè de vegades és molt fàcil dir què és el que necessitem, però el més difícil és dir com ho farem. De vegades ens posem d'acord en el què, però no sabem com podem aconseguir això que estàvem proposant. Jo crec que hi ha 3 elements que són imprescindibles. El primer, mantenir la cohesió social, política i pedagògica entorn a la defensa del model d'escola pública de Catalunya. Jo crec que això és el que ens fa forts. El que ens fa forts és que no la defensem per interessos partidistes o per interessos electoralistes, sinó que la defensem per interessos socials, per interessos de construcció d'igualtat, d'oportunitats i de cohesió social, en aquest cas a Catalunya. Per tant, hem de mantenir aquesta transversalitat que fa forta la defensa de la cohesió social i del model educatiu de Catalunya. Segon element, que no el podem perdre mai, la mobilització. Els diferents governs, i també i sobretot les dretes, tenen por a que el poble s'organitzi, es mobilitzi i surti al carrer a reivindicar què és el que és seu. Jo crec que aquests dies ho estem veient, com s'estan organitzant la nostra gent gran per sortir al carrer i per dir-li al Partit Popular que hasta aquí hemos llegado. Això és el que més mal li fa als governs, en aquest cas també al Partit Popular com a govern de dretes. Per tant, hem de construir, hem de treballar activament i hem de fer mobilitzacions en defensa del model educatiu de Catalunya, del model educatiu d'immersió lingüística, per suposat, però també del model educatiu de finançar adequadament a l'escola pública i no obrir vies d'aigua com s'estan obrint a Catalunya. I tercer element, que és una obvietat però que jo crec que s'ha de dir, això ho podríem fer molt més fàcil si féssim fora el Partit Popular del govern de l'estat espanyol. I aquí hi ha una peça important, que és el Partit Socialista, que no sap molt bé cap a on mirar o què és el que fer, perquè avui tindríem majories al conjunt de l'Estat per haver fet fora el govern de Mariano Rajoy i construir un govern alternatiu. I un exemple, i amb això ja acabo, és el que està passant al Pacte d'Estat d'Educació, que vinc jo avui mateix, acabo d'aterrar a l'aeroport de Barcelona venint de la subcomissió del pacte. Què és el que ens ha passat? Us ho explico molt ràpid perquè de vegades hi ha coses que són difícils d'entendre. Es va acordar una subcomissió al Congrés per parlar del Pacte d'Estat d'Educació, no sé si ho heu seguit més o menys pels mitjans de comunicació. Aquella comissió la vam proposar el PP, el PSOE i Ciudadanos. Nosaltres vam dir que d'esquenes a la ciutadania, d'esquenes a la comunitat educativa, no hi participaríem, no firmaríem la proposta de creació d'aquesta subcomissió. Després hem participat per defensar el model d'escola pública.
el PP i el PSOE van pactar una metodologia de votació dels acords que era que s'havien d'aprovar per 3/5 parts del Congrés i com a mínim 3 grups parlamentaris, és a dir, gairebé un traje a medida perquè qualsevol mesura que s'aprovés comptés amb el suport del PP, i així és el que ha passat. El PSOE li va regalar la capacitat de veto dins de la subcomissió al Partit Popular. Avui no s'ha aprovat cap mesura que el PP no hagi volgut que s'aprovi, tot i no tenir majoria al Congrés dels Diputats. I ahir el Partit Socialista surt dient que, com que no es compleix un blindatge del 5% d'inversió en educació en aquesta proposta del pacte, marxen del pacte. I nosaltres quan hem dit torneu al pacte, defenseu amb nosaltres un sistema de majories perquè podríem guanyar al Partit Popular de Ciudadanos una proposta alternativa per part d'Unidos Podemos i el Partit Socialista, però el Partit Socialista ha preferit o prefereix de moment intentar arribar a un acord per l'esquena amb el Partit Popular abans que cooperar amb nosaltres, que cooperar amb les forces del canvi per intentar construir una alternativa també en l'àmbit d'educació a l'alternativa del Partit Popular. Per tant, jo crec que el disseny del model educatiu passa també per fer fora el govern del PP a Madrid i per construir alternatives diferents que beneficiaran no només a Catalunya, sinó al conjunt dels pobles. I amb això acabo per si... Acabes de movent. Sí. Molt bé. A veure, jo crec que, ho deia abans, jo crec que el motiu o l'objectiu d'un sistema educatiu ha de ser que les persones que acabin l'etapa d'escolarització acabin formades i per tant sent competent en el cas lingüístic en les diferents llengües que hi ha. El model educatiu de Catalunya garanteix que siguem competents en llengua castellana i també en llengua catalana i jo crec que seria oportú també obrir el ventall de possibilitats a altres llengües. Ja ens posarem d'acord si ha de ser l'anglès, perquè aquest és un altre debat que jo crec que és molt interessant. Per què hem de continuar apostant per l'anglès, que és la llengua per la que aposten els poders econòmics, i no per llengües que potser a Catalunya són també molt parlades per una part importantíssima de la població? Perquè, clar, el problema de base que hi ha en tot això és que el model educatiu no ha de servir només per garantir persones o mà d'obra al mercat laboral, i sobretot en un mercat laboral completament explotat i explotador com és el mercat laboral que tenim instal·lat a través de les reformes laborals del Partit Popular i del Partit Socialista al conjunt de l'estat espanyol. Evidentment que la formació t'ha de capacitar per poder treballar a la vida i que no hi hagi els nivells d'atur i de falta de qualificació laboral que tenim a Catalunya i a Espanya, però l'educació és un dret més enllà de que tu puguis acabar treballant o no d'allò. És a dir, les persones tenim dret a l'educació al llarg de la vida i aquest és un element fonamental quan abordem aquest debat i aquest context. Ara, el problema que tenen els governs del Partit Popular, que són els que han desplegat aquells models trilingües a les Illes Balears i al País Valencià quan governava el Partit Popular, és que era una fal·làcia, era una mentida. Ho feien sempre per eliminar hores de català a les escoles públiques del País Valencià i de les Illes Balears. Per tant, l'objectiu que tenien en aquest model trilingüe no era el de garantir la competència lingüística en castellà, en català i en anglès en aquestes comunitats, sinó l'objectiu era el de barrar el pas a l'accés a la formació en llengua catalana a les persones que no eren catalanoparlants en aquests territoris. Per tant, jo crec que és un element fal·laç. Que hem de garantir la competència en 3 llengües? A mi em sembla que és un model idoni, però el model d'escola catalana va també en aquesta via, va també en aquesta línia, segurament en uns anys ho podem aconseguir, però això no ha d'anar en detriment del dret que tenim a l'educació en català, perquè fer servir una llengua vehicular com és el català a Catalunya ens ha demostrat que garanteix una cohesió social que fent altres models com han fet altres territoris no es garanteix. És a dir, avui a Catalunya els nens i les nenes parlen castellà i parlen català amb igualtat de competències. Si ens anem al País Valencià, quan governava el Partit Popular, això no era així. Per tant, era un model clarament intencionat per intentar barrar el pas
el dret a l'educació en llengua catalana d'un col·lectiu important de veïns i veïnes. Sí, jo crec que aquest és un debat molt interessant perquè ells fan servir l'argument de la llibertat d'elecció de les famílies no només pel tema lingüístic, sinó per un altre àmbit de segregació que per mi és molt més preocupant, que és la segregació socioeconòmica, com s'està segregant l'alumnat en funció de la renda econòmica que té la família, i això ho estem vivint als nostres barris i als nostres entorns. Hi ha les escoles concertades elitistes, però és que dins de les escoles públiques, per desgràcia, de vegades també hi ha una doble xarxa. Escoles que s'han quedat molt estigmatitzades en els seus barris i escoles pràcticament privilegiades dins també de la xarxa educativa pública. I ells ho fan servir amb l'argument de la llibertat d'elecció per part de les famílies. I aquest és un argument fals per dos motius. Primer, perquè el que hem de garantir no és la llibertat dels pares o les mares, sinó els drets dels fills i les filles. Perquè els nens i les nenes, si avui no els garantim la competència en llengua castellana i catalana en el futur, li estarem vulnerant els seus drets. Per tant, moltes vegades, qui hauria de prendre les decisions pedagògiques dels nens i les nenes no han de ser les famílies. Jo, quan vaig al metge, no li dic com m'ha d'operar. El metge fa una diagnosi sobre la meva situació i decideix de la manera que intervé. I clar, si comprem i si entrem en aquest argument, doncs per què al final no poden també les famílies triar, no sé, les assignatures que fan els fills i les que no? Si podem triar amb la casella que demanava el ministre i fer una segregació d'alumnes en funció de la llengua, doncs demà potser haurem de permetre que hi hagi famílies com jo m'he trobat quan era professor que no vulguin que les seves filles fessin educació física, per exemple. I aquest és una vulneració del dret del nen i de la nena, no una garantia de la llibertat d'elecció de les famílies. I el que ha fet el govern del PP i la dreta en general és pervertir uns principis constitucionals, perquè sempre posen d'exemple que això és que ho diu fins i tot la Constitució, a l'article 27, que és el que parla d'educació. Però clar, la Constitució, quan parla, no diu, no entra al detall de que les famílies poden triar el model educatiu d'un sistema educatiu, perquè això seria profundament il·lògic. Per tant, aquest argument de la llibertat de dret d'accés d'elecció de les famílies és una fal·làcia, novament com la del trilingüisme, que el que pretén és disfressar amb una mentida una situació que no es dona. Es verdad lo que dices, pero claro, partiendo de la base que estamos en un país donde ser corrupto no penaliza, yo ya me creo todo lo que venga después. Porque claro, a Rajoy solo le falta presentarse a las elecciones con un cartel que diga «somos una banda de corruptos». Y aún así podrían ganar las elecciones. Es decir, que tenemos un problema de base democrática de la sociedad, que no nos creemos la capacidad, el arma tan potente que tenemos, que es el arma del voto. El arma por el que precisamente esa generación que tú dices ha luchado tanto tiempo, ¿no? Yo creo que lo que nos han demostrado y lo que en los últimos tiempos es verdad que hemos podido transformar, seguramente muy poco a poco, con muchas dificultades, con muchos obstáculos, pero hemos roto algo que hasta hace unos años nadie ponía en duda, que era el bipartidismo en el Estado español, ¿no? Yo creo que si alguien hace 10 años se imagina un panorama político en el Congreso como el que yo estoy viendo hoy, nadie se lo imaginaría. Si a mí me dicen hace 5 años que los mayores de 70 y 80 años van a tomar la calle en plan 15M, pues no me lo hubiera creído. Con lo cual, si creemos en la capacidad de movilización que tenemos y en la capacidad del voto como arma contra los corruptos y contra esos que llevan a sus hijos a las escuelas elitistas, entonces habremos dado un salto brutal como sociedad. Pero claro, es que tenemos países de nuestro entorno donde vemos a los ministros que dimiten porque se han inventado un currículum, por ejemplo, y aquí tenemos ministros pues que han sido reprobados por el Congreso, que tienen intereses con tramas de corrupción profundamente demostradas por parte de los diferentes juzgados y no dimite nadie. Pues probablemente también tenemos un problema
de democracia. Y lo estamos viviendo en los últimos días, ¿no? Tenemos gente que está en la cárcel preventivamente sin haber cometido ningún delito, tenemos raperos y titiriteros que se los llevan a la cárcel, tenemos 300 sindicalistas en la cárcel por defender el derecho a huelga y tenemos a los policías en la puerta del Congreso que no permiten que una señora de 80 años se acerque a la Puerta de los Leones. Eso no es una democracia, eso pone en duda. No quiero decir que no es una democracia, porque los que habéis vivido una dictadura me parece que es mucho más grave de lo que yo pueda decir, pero quiero exagerarlo de esa manera para que se entienda que tenemos que seguir trabajando por un sistema puramente democrático y para eso la educación es fundamental y por eso quieren seguir controlando los sistemas educativos, porque lo que no quieren es que el día de mañana haya ciudadanos críticos que tengan la capacidad de analizar qué es lo que está sucediendo política y socialmente en Cataluña y en España y que por lo tanto tomen decisiones consecuentes. Pero yo creo que eso es imparable. Yo lo he visto igual que lo habréis visto muchos de vosotros. Yo pongo por ejemplo siempre a mi padre de ejemplo, que es un hombre que ahora tiene 70 años, que no ha podido ir a la escuela, que prácticamente no sabe escribir, que estuvo trabajando en el campo en Andalucía desde los 8 años, que se vino a Cataluña con 14 o 15 años, que empezó a hacer trabajo político pues dentro del SUC y del sindicato de comisiones obreras y tal, y es una persona con capacidad crítica, independientemente de que haya podido estar escolarizado o no, con lo cual yo creo que ese es un elemento que nosotros también tenemos que poner en valor. Es imposible que los poderes del Estado pongan barreras al campo y en ese sentido yo creo que la capacidad de movilizar a la sociedad y de autogestionarnos para construir pues, posicionamientos críticos es un arma brutal que tenemos como sociedad y que yo creo que todavía no hemos explotado todo lo que podríamos. Sí, jo crec que avui estem patint a Catalunya una triple segregació, no? Hi ha la segregació per sexes, perquè l'estem pagant amb diner públic, li estem donant diner públic a escoles elitistes de l'Opus Dei que segreguen els nens i les nenes per sexes i ens costa cada any 30 milions d'euros de diner públic, és a dir, a través dels nostres impostos estem subvencionant que l'Opus Dei segregui els nens en una aula i les nenes en una altra com es feia en l'època de Franco. Tenim, una segregació que ens volen imposar lingüística, que és la que hem de combatre com sigui, que és la de segregar el que pretén el govern del Partit Popular i el ministre Méndez de Vigo i el que va voler el ministre Wert en la seva època, que és segregar els nens castellanoparlants en una aula o en una escola i els nens catalanoparlants en una altra, però és que la més preocupant de totes és la segregació socioeconòmica que tu apuntes, no? És a dir, com ja des d'origen, des del bressol, des del naixement d'aquests nens i d'aquestes nenes, sembla que ja estan condemnats a una determinada vida. I això és cert que moltes vegades aquestes escoles que tu deies tenen també molt a veure amb l'urbanisme de les nostres ciutats. Curiosament o precisament és on estan els habitatges amb menys rehabilitació, els habitatges que van sorgir de la manera en què van sorgir alguns barris de Catalunya, els habitatges més baratos de les poblacions, i aquí el que demostra i el que evidencia és que hi ha una falta de preocupació també per part de les administracions locals, que són les que tenen eines a les seves mans per poder transformar la realitat urbanística, però també educativa, de les ciutats. I jo crec que el millor exemple és el govern de Barcelona, el govern d'Ada Colau, que per cert és el govern de tot l'estat espanyol que més inversió ha fet en temes socials a Catalunya i ara té un projecte des de fa un parell d'anys de recuperació d'algunes d'aquestes escoles a Barcelona, que és molt interessant. Per exemple, determinades escoles del Raval, que eren escoles que havien sigut gairebé abandonades pels veïns i les veïnes
d'aquells barris i que havien preferit matricular els seus fills i les seves filles a determinades escoles concertades han fet una feina integral d'intervenció en aquelles escoles de rehabilitació, d'un projecte curricular potent i també de transformació de la realitat d'aquelles escoles, i avui són de les escoles més demandades de tot Barcelona. I això ha sigut en 2 anys, i gràcies a un govern com el de Barcelona en Comú, que s'ha cregut que la política municipal és una eina capaç de transformar la nostra realitat més propera. I aquesta jo crec que és, diguéssim, la gran aportació dels comuns que podem fer al món municipalista, que és que nosaltres estem convençuts que, per mi, i us ho dic jo que estic al Congrés, per mi la política més important és la política municipal, és la política de proximitat, és la política a través de la qual es pot canviar la realitat de les famílies, dels veïns i les veïnes. Això, per suposat, no vol dir que la política nacional a Catalunya o estatal no és important, però creure que l'Ajuntament i la política municipal és una eina de transformació de la realitat més propera ens evidencia que és així governs com el de Ada Colau, com el de Barcelona en Comú, en aquest cas a Barcelona. I després parlaves de l'educació de l'entorn, no només a l'escola, sinó a les famílies. És que l'associació de veïns hauria de ser un actor educatiu, el teixit empresarial d'aquell territori, d'autònoms i de petites empreses, també tenen molt a dir amb l'element educatiu, i això té a veure amb la participació. I jo recordo sempre, que segurament vosaltres també recordareu, en l'època del tripartit, que el tripartit va fer coses molt malament fetes, però va fer alguna ben feta, i una van ser els plans educatius d'entorn, que el que feien era obrir les escoles a l'entorn, a la realitat dels nostres barris i les nostres ciutats, perquè al final agents educatius som tots i som totes, i això jo crec que també ho fem si ens ho creiem i si ens dotem dels recursos, no dic només econòmics, sinó també d'altre tipus, per poder garantir que l'entorn és un element, un agent educatiu, que és el que es creu en països com Finlàndia, per exemple, quan parlem de models educatius d'èxit. A veure, és que el tema de les competències bàsiques té 2 elements que hem de distingir. La prova de competència bàsica jo crec que és un element interessant com a eina d'avaluació externa, però des de lo públic, és a dir, com per poder avaluar si el model educatiu està funcionant o no. Jo crec que això, avaluar els serveis públics, és una obligació que haurien de tenir els poders públics, no les empreses subcontractades ni les empreses que fan negoci de l'avaluació dels serveis públics, perquè després primer, s'obre la porta a la corrupció, com ja s'ha demostrat, i segon, al final s'avalua en funció dels interessos que volen resultar, no de la realitat que hi ha en els serveis públics. Per tant, hauríem de tenir una agència d'avaluació dels serveis públics que fos pública, perquè és responsabilitat i és competència dels serveis públics. Aquestes escoles que tu dius, que jo quan era diputat al Parlament els hi vaig donar molt de suport, que són les XEIs, la xarxa d'escoles insubmises, que són escoles que es neguen a fer les proves de competències bàsiques perquè és que el govern vol fer servir les proves de competències bàsiques per establir rànquings entre els centres educatius. I això jo crec que no és l'objectiu final d'unes proves d'avaluació externa. És a dir, tu no pots pervertir les proves de competències bàsiques per al final tenir una foto de dir, mireu, aquest centre és més bo i aquest centre és més dolent. Tu ja estàs manipulant les famílies perquè portin els fills i les filles cap a una matriculació que a tu t'interessa. Jo crec que això, des d'en Comú Podem, ho vetem completament i estem en contra que es facin elements de rànquing, perquè el problema que tenim al rerefons de tot això, ja us explicaré alguna anècdota, és que moltes vegades els centres educatius el que fan és competència entre ells mateixos, i el que hauríem d'establir és un sistema de cooperació entre els diferents centres educatius del territori, perquè jo, quan he estat professor, he viscut jornades de portes obertes de centres educatius que a vegades he sentit vergonya, que semblava més los 8 días de oro del Corte Inglés que una escola que estava obrint les portes a que les famílies veiessin la realitat interna de la vida. Bueno, aquí hay un agujero, pues ponemos un mural del mapa del mundo.
Clar, això no és mostrar una realitat tal com és. Si això i les proves de competències bàsiques al final serveix per establir un sistema de rànquings entre les escoles públiques, em sembla que és pervertir l'objectiu que hauria de tenir una prova d'avaluació externa, que és la de millorar. Per tant, jo crec que s'han de fer proves d'avaluació, no només de l'alumnat, s'hauria de fer també proves per veure com està el professorat, per veure si invertim el que cal invertir en el model educatiu, per veure què fan les direccions, i una prova també pels departaments d'ensenyament i per la Conselleria d'Ensenyament, que també haurien de passar un filtre d'auditoria com aquestes proves. Per tant, si avaluem a través d'unes proves de competències bàsiques el sistema educatiu, l'avaluem en el seu conjunt, no només a una part, i precisament la part més feble, que és la part de l'alumnat. Però si fem aquesta avaluació, aquesta ha de servir per millorar els resultats. Per tant, ni fer-los públics, ni fer un sistema de rànquings de centres, sinó veure quins centres i a on necessiten més reforços, més recursos, i per tant, com a administració aquí, ens hauríem d'abocar. Les bondats, no sé si dir-ho bondats, però t'explicaré les realitats del que he vist jo dins de la subcomissió del Pacte d'Educació. Els que estem participant, diguéssim, amb més predisposició o hem anat a totes les sessions, som fonamentalment el Partit Popular, Ciudadanos, el Partit Socialista, nosaltres i Esquerra Republicana. El PNV gairebé no ve i el grup mixt, que el portaveu és de Convergència, tampoc no hi participa, i jo crec que és una comissió importantíssima perquè és on es decidiran coses que ens agradin o no ens agradin, afectaran directament i impactaran directament amb el model educatiu que tenim a Catalunya. I jo el que he pogut viure allà, primer, és que hi ha una competició que a mi m'esgarrifa entre el Partit Popular i Ciudadanos per veure qui recentralitza encara més l'Estat, que aquest és el gran perill que tenim a la vista, és a dir, gairebé una guerra oberta, a veure qui li treu més competències als governs autonòmics, per veure qui li treu més finançament, per veure qui la fa més grossa, i jo crec que això és preocupant, perquè heu de pensar que és un pacte, és una comissió a porta tancada, tot i que nosaltres, que això també us explicaré una mica, nosaltres vam demanar fins i tot a la mesa del Congrés per escrit que el pacte fos en obert per streaming, com es fan gairebé totes les comissions del Congrés dels Diputats, i que poguessin veure els periodistes i la gent que li interessés per internet des de casa seva, perquè el Congrés està adaptat perquè això pugui ser el desenvolupament de la comissió. Y el PP y el PSOE nos van a decir, hombre, es que si lo damos por streaming no podremos decir lo que diremos sin streaming. Clar, això ja diu molt de què és el que han fet històricament quan nosaltres no estàvem allà, perquè jo això ho penso moltíssim. Dic, ara estem nosaltres aquí i podem sortir i explicar-ho, però en 40 anys, què és el que no van pactar, que després públicament ho han explicat d'una altra manera, que és el gran poder de control dels mitjans de comunicació que ha tingut el bipartidisme històricament a Espanya. I perdona que m'estic desviant de la pregunta que em feies. I el que he vist també, per desgràcia, és que el Partit Socialista i el Partit Popular, quan es tracta de defensar aquesta segregació socioeconòmica per la via dels concerts educatius, estan molt més a prop del que a mi m'agradaria. És a dir, jo ja entenc per què a Espanya mai ningú ha volgut tocar el poder que té l'Església de control del sistema educatiu. No ja fem fora la religió de les aules, que és el que per seny hauria de ser, sinó també de la gestió de les nostres escoles, perquè amb diner públic les ordres religioses estan gestionant les escoles, moltes escoles a Catalunya i a Espanya, subvencionades amb diner públic. I això, el que jo he vist en aquesta subcomissió, és que té l'aval del Partit Popular i també, per desgràcia, del Partit Socialista. De Ciudadanos ja no cal que us digui, no? De Ciudadanos ja, abans d'entrar a la taula, ja ho donem per assentat. I a mi aquests són elements que també em preocupen.
Això és que el Partit Popular té un projecte, que ja l'ha tancat perquè el va presentar el mes de febrer, d'un currículum per posar en valor la defensa nacional, quan ells diuen nacionals es refereixen a tot Espanya, la defensa nacional i els símbols nacionals, que són l'himno, la corona i la bandera. Exacte. L'himne, la corona i la bandera. Hi ha tot un projecte. Això, la idea que té el PP és la de canviar, si us en recordeu vosaltres, l'assignatura aquella que va posar el PSOE, que era Educació per a la Ciutadania, que era una assignatura que no estava malament per conscienciar l'alumnat des de ben petit de la societat democràtica que tenim i com es construeix una realitat democràtica. Ells la volen substituir per una assignatura que sigui posar en valor la defensa nacional, és a dir, l'exèrcit i els valors, els símbols nacionals, que són l'himne, la corona i la bandera. I aquesta la tenen presentada, el que passa que jo crec que no s'atreviran de moment a desplegar-la, però nosaltres ja hem fet preguntes i hem demanat que es retiri perquè em sembla que precisament això és adoctrinar. Al menjador va a rabo de toro. Clar, precisament quan ells acusen d'adoctrinament a un model educatiu que és profundament democràtic i transversal, que permet una visió del conjunt de la societat i de les ideologies, el que està fent el Partit Popular és clarament utilitzar l'educació com un element de segregació brutal. Encara això mateix, una pregunta, si no col·laborem l'acte. Aprofiteu que tenim un diputat, això no? Bueno, però és que, clar, a mi això m'espanta, perquè els diputats haurien de venir cada vegada que ens truqueu, que és l'obligació que tenim, per tant, jo si voleu un altre dia torno a venir. Tornarem a trucar algun altre dia, en qualsevol cas, gràcies, Joan, per les explicacions que has fet d'una manera molt entenedora, molt divulgativa i molt interessant. I si no hi ha cap altra pregunta, alguna de les dues a les tres, gràcies a vosaltres també per la vostra presència i fins a la propera ocasió.